Ara passaria a detallar-los Consell Comarcal per Consell Comarcal quina ha estat la situació. Consell Comarcal de l'Alt Camp, amb un 91,44% escrutat i 19 consellers. Convergència i Unió, amb 12 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal, 5 consellers. Esquerra Republicana, Acord Municipal, 1 conseller i Candidatura d'Unitat Popular, 1 conseller. L'Alt Empordà, que té 33 consellers i un cop escrutat el 94,23%. Convergència i Unió obtindria 17 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal, 8 consellers. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 5 consellers. Partit Popular, 2. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, 1 conseller. L'Alt Penedès, que té 33 consellers i un cop escrutat el 94,19%, quedaria de la següent manera. Convergència i Unió, 14 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Partit Progrés Municipal, 12. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 3. Partit Popular, 2. Candidatura d'Unitat Popular, 1. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, 1. A l'Urgell, que li corresponen 19 consellers, amb el 98,31% escrutat. Convergència i Unió obtindria 10 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal, 6. Esquerra Republicana, Acord Municipal, 2. Partit Popular, 1. L'Alta Ribagorça, amb 19 consellers i un cop escrutat el 100%. Convergència i Unió obtindria 9 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal, 8. Partit Popular, 1. Solidaritat Catalana per la Independència, 1. La Noia, que li corresponen 33 consellers, amb un 97,87% d'escrutat. Convergència i Unió obtindria 13 consellers. Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, 9. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 7. Partit Popular, 2. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, 1. I Plataforma per Catalunya, 1. El Consell Comarcal del Bages, que li corresponen 33 consellers i un cop escrutat el 97,77%. Convergència i Unió obtindria 15 consellers. Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, 7. Esquerra Republicana, Acord Municipal, 7. Candidatura d'Unitat Popular, 1. Partit Popular, 1. Plataforma per Catalunya, 1. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, 1. Pel que fa al Baix Camp, amb 33 consellers i un cop escrutat el 91,30%, Convergència i Unió obtindria 15 consellers. Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal, 10 consellers. Partit Popular, 4. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 3. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, 1 conseller. Al Baix Ebre, que li corresponen 25 consellers i amb el 96,46% escrutat, Convergència i Unió obtindria 11 consellers. Esquerra Republicana, Acord Municipal, 6. Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, 6. Partit Popular, 2 consellers. Al Baix Empordà li corresponen 33 consellers i escrutat el 93,86%. Convergència i Unió obtindria 12 consellers. El Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, 10. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 6. Partit Popular, 2 consellers. Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, 2. I tots per Sant Feliu, 1 conseller. Al Baix Llobregat, que li corresponen 39 consellers i escrutat el 97,03%, el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, obtindria 14 consellers. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa n'obtindria 8. Convergència i Unió n'obtindria 8. Partit Popular, 6. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 2. Plataforma per Catalunya, 1. Al Baix Penedès, que li corresponen 25 consellers i un cop escrutat el 85,54%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers. Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, 8. Partit Popular,
3 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal 2, Plataforma per Catalunya 1 conseller, Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 1 conseller. Consell Comarcal del Barcelonès amb 39 consellers i un cop escrutat el 96,32%, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria 14 consellers, Convergència i Unió n'obtindria 10, el Partit Popular 9, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 5, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 1. El Berguedà amb 19 consellers i un cop escrutat el 90,76%, Convergència i Unió obtindria 11 consellers, Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 6 i Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 2 consellers. La Cerdanya amb 19 consellers i un cop escrutat el 94,64%, Convergència i Unió obtindria 12 consellers, Endavant Cerdanya 4, Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal 2 i Esquerra Republicana Acord Municipal 1 conseller. Conca de Barberà amb 19 consellers i un cop escrutat el 99,61%, Convergència i Unió tindria 9 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 5, la Federació d'Independents de Catalunya 2, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 2, Iniciativa de Catalunya Els Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa amb un conseller. Pel que fa al Garraf, amb 33 consellers a escollir i escrutat el 92%, el Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal obtindria 10 consellers, Convergència i Unió 10 consellers, Partit Popular 5, Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 4, les candidatures d'Unitat Popular 3 i Esquerra Republicana Acord Municipal 1 conseller. Les Garrigues amb 19 consellers i un cop escrutat el 54,26%, Convergència i Unió obtindria 11 regidors, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 4, Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 3 i Independents per Cervià 1 conseller. La Garrotxa amb 25 consellers i escrutat el 100%, Convergència i Unió obtindria 17 consellers, Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal 5 i Esquerra Republicana Acord Municipal 3 consellers. El Consell Comarcal del Gironès amb 33 consellers i escrutat el 98,46%, Convergència i Unió obtindria 16 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 6, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 6, Partit Popular 2, Candidatura d'Unitat Popular 2, Iniciativa de Catalunya Els Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, un conseller. El Maresme amb un 92,10% escrutat i 33 consellers quedaria repartit amb 12 consellers per Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 9, Partit Popular 4, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 4, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 2, Candidatura d'Unitat Popular 1 i Plataforma per Catalunya 1. Consell Comarcal del Montsià amb 25 consellers i escrutat també el 100%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 6, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 5, el Partit Popular 3 i Iniciativa de Catalunya Els Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, un conseller.